Com ha dit la Gina, sóc un dels fundadors d'Undercoders, una empresa petitona de Barcelona que ens dediquem a fer jocs com anyets. I quan em va dir, bueno, quan em va proposar de venir aquí a fer una xerrada al Tecnocampus i tal, vaig estar donant un parell de voltes de, hòstia, de què puc parlar, no? De què puc parlar, primer, que sigui interessant, que no us avorreixi, que és complicat, i segon, sobretot, que sigui útil, no? Suposo que tothom que està aquí es vol dedicar als videojocs, si no us heu equivocat de sala. I bé, moltes vegades jo el que em trobo és que quan llegeixo sobre videojocs, especialment sobre el mercat del mòbil, que és el que està ara de moda, em trobo moltes vegades que tinc notícies sobre el tio que ha fet un joc i s'ha forrat, que tinc moltes notícies sobre, hòstia, resulta que a Hong Kong la gent es para pel carrer a demanar vides, no? Resulta que tinc la història de no sé quina empresa que s'està forrant, que ha fet no sé quants milions de dòlars, tinc la notícia de que, hòstia, la indústria del videojoc ha superat en descàrregues i en número d'ingressos a la indústria del cinema. Tinc totes aquestes notícies que, bueno, que em fan semblar que, bueno, que el mercat del videojoc per mòbil és la hòstia, no? Són els mundos de Yupi. Tothom està guanyant diners, és tot, bueno, tothom està superfeliç i tal, i és molt fàcil, no? Perquè un tio només allà amb el seu ordinador en 4 dies s'ha convertit en multimilionari, no? Ens diuen que resulta que hi ha milers d'aplicacions que es descarreguen al dia, que el volum de diners que va flotant allà és brutal, no? És el logo de Wall Street, però en videojocs, no? I després, bueno, et pares a pensar una mica i dius, hòstia, si resulta que ens estan dient que es publiquen mil apps al dia, no? Mil jocs, mil tal, i tu només m'estàs parlant d'un paio, què passa amb els altres 999, no? Què està passant? Què està passant amb tota la resta? Si resulta que el Candy Crush està guanyant no sé quants milions de dòlars, però la indústria només dona una mica per una mica més, hòstia, on van tots els altres diners, no? Llavors, bé, la xerrada l'he plantejat una mica amb aquest punt de vista, no? Amb el nostre punt de vista. Més que la realitat del videojoc, com l'he dit abans, seria una realitat del videojoc per mòbil. Una realitat d'un estudi, que som d'aquí, que som un estudi petit, que seguim sent un estudi petit, que ens guanyem la vida amb això, però que, bueno, tampoc no ens hem forrat, que, bueno, no he vingut aquí amb un Lamborghini, he vingut amb el cotxe de ma mare, perquè el meu no arrencava, així que bé. Llavors he plantejat la xerrada, també he pensat, hòstia, bueno, com ho puc il·lustrar això una mica? Llavors el que he decidit és tornar enrere als inicis de l'empresa i anar repassant, no tots els jocs, perquè us avorriria, hi ha alguns dolentíssims, sinó els productes clau que he identificat jo com a productes clau dels que hem fet, no perquè siguin els millors, no perquè siguin els que han venut més, sinó segurament perquè són dels que més hem après nosaltres, no? Llavors en aquests productes intentar trobar els punts que vam fer bé, però sobretot el que vam fer malament, totes les cagades, perquè realment penso que de les cagades és normalment d'on aprens més, especialment si tens la teva empresa i has de viure d'allò. I també perquè és una de les coses que tampoc no s'hi parla gaire. Tothom parla dels seus èxits, tothom ve a hablar de su libro i realment no parla de les cagades. I crec que és molt important, bueno, molt important, molt interessant, i és el que et defineix on has arribat en el punt que has arribat ara. Llavors, bé, de fet, la xerrada també es podia dir Undercoders, grans fracassos i algun èxit, que de fet és la història de la nostra empresa, i ja veureu. Llavors, a veure, per fer 5 cèntims de qui som nosaltres, vam muntar l'estudi el 2005, érem 3 companys de universitat, que vam estudiar a la Science, a l'Ella Multimèdia, perquè no hi havia graus de videojocs, lamentablement. Vam muntar l'empresa quan estàvem acabant la universitat, em sembla que acabàvem 1 o 2 anys. Vam començar fent pàgines web nosaltres, però no teníem un duro, i vam dir, hòstia, volem muntar un despatx de videojocs i tal, què podem fer per finançar-nos, per tenir un despatx, tenir internet, tot això. Ens vam dedicar a fer pàgines web, que ho teníem molt per la mà, es pagava bé i tal. Poc després ja vam passar al tema de videojocs, perquè la web se'ns va anar a les mans i no estàvem contents amb el que fèiem. Ara mateix som 2 socis, després explicaré com. Des de llavors hem tret més de 30 jocs, principalment la majoria d'ells els hem tret per iPhone, per iOS, però hem tret també diverses coses per Android, vam treure jocs abans per Java, i per la Nintendo DS hem tret un parell de títols, i ara també estem treballant, bueno, de fet, ja hem tret algunes cosetes per Facebook, i ara estem treballant amb la 3DS.
Llavors bé, quan, quan nosaltres, ja us he explicat, fèiem webs i tal, ens vam trobar en un punt que fèiem tantes webs perquè havíem aconseguit tants clients que no estàvem fent una merda de videojocs. Llavors vam decidir tancar tot el tema web i dir, resulta que ja hem acabat la uni, ja no estem a la uni i tal, estem aquí tot el dia treballant full time en webs i nosaltres hem creat aquesta empresa per fer jocs, no? Sí, teníem demos, teníem cosetes i tal, però que no aconseguíem moure en cap mena de publisher. 2005-2006 era quan va sortir la PSP, la Nintendo DS, nosaltres vam fer alguna coseta per PSP i tal, però quan vam picar les portes de Sony, de Nintendo i tal, ens deien, hòstia, qui sou vosaltres? No, tal, hem muntat una empresa, som tres estudiants, a calle, no? I aquells eren els reis del mercat i estudis independents, no s'estilava gens. Llavors, bé, vam tancar tot el tema de desenvolupament web, això era 2008 inicis, des de 2005 fins a 2008 no vam aconseguir treure cap joc. Llavors, analitzant el mercat i tal, veient que era impossible entrar en el cercle Nintendo i tot això sense, bueno, sense tenir com una empresa amb una estructura, amb una formació i amb algun padrí que poguessis entrar, i mira que ho vam provar i provar i provar, vam decidir, hòstia, com podem entrar al mercat? Doncs pues amb el mercat de mòbil. El mercat de mòbil era el que s'estava movent llavors. El mercat dels mòbils de J2ME, allò que enviaves un missatge i descarregaves un clon cutre del Sonic que era una merda i que potser no funcionava i tal, però realment estava donant molts diners, no? El Club Contexta, el Club Fet i totes aquelles coses. Llavors nosaltres vam fer 4 números i tal i vam dir, hòstia, aquí és on podem entrar. La tecnologia és gratis, no necessitem uns quins de desenvolupament, no necessitem sistemes propietaris i podem entrar aquí, és la nostra via d'entrada, no? Tan bona sort que durant tot un any i tal vam aconseguir acabar amb l'empresa en persona activa i tal, vam aconseguir una miqueta de finançament de les 3 Fs, no? Friends, Families and Fools, bàsicament, perquè de fet vam estar connectats amb diverses entitats bancàries i tot això, que al principi de persona activa el que et feia era ajudar-te a posar-te en contacte amb això, però llavors segons ells era el primer pla d'empresa de videojocs que feien, tot l'altre pues una perruqueria, un bar, no sé què, no tenien ni idea de com assessorar-nos, però ni idea. Ni idea és que el pla d'empresa, el model que tenien era 2 anys. Nosaltres dèiem, hòstia, una empresa de videojocs igual a 2 anys no tindrem un rendiment. Però bé, ho vam muntar, vam estar tot un any desenvolupant primer un petit motor per nosaltres per fer diversos jocs i tal, després vam tenir un guany de problemes per testejar tot allò, que hi havia 25.000 mòbils, evidentment no els podies comprar tots, bueno, una història. I quan teníem els nostres productes, què va passar? Que el mercat, segons l'havíem analitzat, que era quan estava aquí el mercat de Java, a quan vam tenir els productes i estos per treure'l, el mercat estava ultrasaturat, Movistar havia tancat files amb els principals proveïdors de videojocs, no acceptaven empreses noves, havies d'anar per l'altra empresa, no vam trobar cap manera de distribuir-los, i ens vam menjar literalment els jocs amb patates, no? Però totalment, després d'estar un any treballant i tal. I a més, just llavors va entrar l'App Store. Havia sortit a l'iPhone ja, però l'iPhone 2, i després quan el 3G, que ja va sortir aquí a Europa, quan va entrar tot l'App Store i tal, clar, què va passar? Que el món ja va, es va enfonsar. Hi havia massa jocs, ja no hi havia mercat per jocs, ja no era el que s'estilava, i nosaltres ens vam quedar amb un fracàs precomercial total. És a dir, el nostre primer pas va ser perdre un any i perdre bastants els diners que havíem acumulat fent pàgines web. I aquí vam aprendre el nostre primer gran error, lligar-se a una tecnologia. Nosaltres havíem fet els jocs per Java, havíem fet un motor per Java, havíem fet tot per resolucions petites i per fer servir aquestes tecles de merda que era 2 i 3, no? I què ens trobàvem allò? Que després, per portar-ho a iPhone, vam decidir, hòstia, ara canviarem, passarem a iPhone, què fem amb aquest joc? Hòstia, aquest joc és una merda, aquest joc no el puc posar en la pantalla gran, aquest joc no es controla en pantalles tàctils, aquest joc jo l'he fet només per mostrar-se en pantalles verticals, jo no he pensat en un joc, i després un joc que es pugui fer servir a telèfon, jo no he pensat en un joc per telèfons, cutres d'aquests, i ara, quan em toca canviar la plataforma, tot el que he fet, la majoria no el podré reaprofitar. I això és una liada que després la tornaríem a fer, però bueno, ja us explicaré. I després, estructura d'empresa inicial. Nosaltres, com veníem de fer webs, ens havíem muntat ja una SL, però realment, hòstia, després ens vam passar un any sencer treballant en fer jocs i pagant-nos tots els tres als autònoms, pagant tot el que és els costos, l'IVA i tal, tot això, que igual no calia. Igual podríem haver donat de baixa l'empresa, com vam fer després unes quantes vegades, i quan tens el producte, doncs ja em dedicaré a donar d'alta l'empresa,
per quan hagi de rebre dineritos pues poder aclarar-los. Però si no, de mentres, per què? Bueno, per tirar els diners, que és el que vam fer. O sigui, un gran inici d'empresa, mantenir Undercoders, com podeu veure. Però bé, després de tot això, Apple va venir, abans que sortís l'iPhone aquí, vam fer uns seminaris a Madrid, que et convidaven i tal, que era gratis, i vam veure clar que jo era... Allò era el futur, no? Vam dir, hòstia, nosaltres havíem estat treballant a la universitat molt amb C++, OpenGL i això, i hòstia, aquest telèfon és com un ordinador petit, el model de negoci era, tu treus el joc, Apple només es queda el 30%, amb el model de Java era totalment al contrari, tu t'enduies el 30%, no sé quan s'enduia Movistar per posar la botiga, no sé quan el publisher per posar algú que posava, que no sabem ben bé què és. Llavors, bé, ens plantem a 2009, comencem a desenvolupar versió, adaptem tot el motor que teníem per Java, que va ser bàsicament tirar-ho tot i tornar a començar, però bueno, les idees que teníem de motor de joc les vam aplicar. Per posar-nos en context, 2009 va ser l'any de Doodle Jump i de Pocket Lot, no sé si us sonen, però era l'OMAS llavors. Era quan es va posar de moda, diguéssim, a veure, això són els top hits, però bueno, les apps es deuen 99, no? Era el que va instaurar, les apps que van instaurar aquesta moda. Llavors nosaltres vam treure dos jocs que estaven bastant elaborats, el Quit Greenland, que era un quit super, super, super friki de videojocs, i el Battle of the Elements. El Battle of the Elements era un joc que ens vam capficar molt, nosaltres veníem molt, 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 molt de jugar a videojocs molt tradicionals, ens vam capficar molt en que volíem fer un joc original. O sigui, no volíem fer un clon del Puffer Bobble, no volíem fer un clon del Visible, no volíem fer un clon del Tetris, del Columns, i ens vam capficar molt a fer un joc que fos original en la mecànica. Vale? Era una mecànica que no era de juntar colors, era una cosa molt més estratègica i tal, i ens va quedar un joc... Bueno, a mi m'agrada molt aquest joc, però perquè l'he parit jo. Però amb personatges, amb històries, amb música, amb final, diguéssim, una cosa una miqueta més elaborada, no? Què va passar? On vam treure aquests jocs, va ser una agonia, no? Era, tu treies de l'App Store, t'havies d'esperar 24 hores a que donessin les ventes i veies, hòstia, avui s'ha fet una descàrrega, l'endemà s'havien fet dos descàrregues, hòstia, el cap de setmana 3, després 0, després un altre dia 0, després 2. Va ser fatal. Tant un com l'altre, els llançaments van anar com al cul, i tot degut a una falta de visibilitat brutal. Nosaltres ens vam... Teníem un pelat d'enviar e-mails a tothom, absolutament tothom, totes les webs que existien i tal, i no sortíem enlloc. Perquè per què ens hem de treure? Sí, hi havia molts més altres jocs. En fi, vam provar d'invertir una miqueta en publicitat, vam dir, hòstia, llavors com anava la publicitat? Banners, no? Banners a les pàgines web, banners a Tots Arcade, a Slide to Play, a les pàgines de tendència en aquella època. Els banners no vam treure absolutament res més que perdre més diners. Per què? Perquè érem tan tontos, teníem un desconeixement del mercat tan gran que no sabíem què esperar d'un banner. Hòstia, jo poso un banner a una pàgina i quants jocs puc esperar a vendre jo? Ah, no sé. Ah, però ells et donen el número de clics. Ah, sí, el número de clics, molt bé. I el número de clics en què es transforma? Es transforma en gent que et compra el teu joc? No. Llavors jo, sé si m'ha sortit a compte, no m'han crescut les ventes, ja, no t'han crescut les ventes, però tampoc no tens cap mena d'analítica per rastrejar si la teva inversió que has fet en publicitat ha funcionat o no ha funcionat. I aquí vam, bueno, aprendre una gran lliçó de que teníem un desconeixement brutal del mercat. L'App Store era nova, nosaltres també érem uns novatos, de fet podria haver fet una mica d'investigació més abans, i va passar el que va passar. No? Per culpa de no saber, el que vam fer és tornar a perdre diners, i també ens vam adonar molt que els jocs no eren gens adequats pel mercat. Quan nosaltres vam trobar el Battle of the Elements, que dèiem, hòstia, és un joc original, no? És un joc que no és com els altres, tio, té una mecànica nova, has de combinar diversos elements en diferent ordre i tal i qual, i la gent als comentaris que ens deia era, hòstia, però és que si junto tres al mateix color explota, dius, no, és que és diferent. Uf, quina mandra, no? Vam fer un update amb un tutorial, quina mandra, no? Això no... No. O sigui, l'iPhone era molt nou, el món del gaming, la gent estava amb la seva PSP, la seva Nintendo DS, supercontent, saps? La gent no es comprava iPhones per jugar, no és com ara, que tothom té un iPhone i ja s'ha acostumat. Eren jocs totalment casuals. I bé, són jocs que no van quedar. Amb això ens vam acabar de polir la poca pasta que teníem, però 2010 vam tenir un dia, me'n recordo un dia, estava amb el Pep,
esmorzant. En aquell moment ens ve cada dos al despatx, ve d'un altre soci i no va poder suportar una mica tants fracassos tan alhora, no li veia gaire futur a la cosa i vam partir peres, molt amistosament, però va estar bé. Llavors estava una mica ja una mica, hòstia, què fem, no? Què fem? I me'n recordo que estàvem llegint un dia, estàvem llegint La Vanguardia, crec que era, i hi havia un article sobre els zombis, perquè llavors, el 2010, l'App Store estava petada de zombis. Però petada, no sé, o sigui, ja el zombi estava de moda, estava molt de moda, fins que vam veure un article a La Vanguardia dient, hòstia, tio, fins i tot aquí hi ha zombis, nosaltres no ens volaven els zombis. I llavors la següent plana era sobre les bubuseles del Mundial i tal, i jo li vaig dir al Pep, hòstia, mira, és una xorrada molt gran, anem a fer un joc que matem zombis amb bubuseles i que fem que els exploti el cap i tal, no sé què, i ho fotem gratis i a veure què passa. I bueno, va passar que vam enviar els mails de sempre, que no rebien mai la resposta, i hòstia, no sé, els va fer gràcia, va començar a sortir en premsa, vam començar a sortir en les webs que mai ens havien tret. De fet, va ser la primera vegada que vam sortir a Touch Arcade, amb un article que es deia Three games that you don't need, but you probably should download. I eren com... no sé si sentir-me ofès o... Estem a portar a Touch Arcade, així que guai, no? O sigui, no... Bueno, era una tonteria, era un joc que vam fer en 4 dies i bé, es va començar a pujar les llistes, vam estar al top 10 arcadequim de 10 països i tal. Quin va ser el problema d'aquest joc? Que estava en publicitat, però llavors no hi havia moltes xarxes de publicitat, l'única que hi havia era un banner de Google a sota que anava donant voltes, amb la qual cosa vam tenir moltes descàrregues, però vam tenir molt pocs ingressos. No ens va sortir, ens va sortir a compte, perquè només vam invertir 4 dies en fer la tonteria aquesta, però bé, no ens va sortir prou a compte com per diguéssim, recuperar totes les cagadetes que havíem fet abans. Després jo vaig tenir la meravellosa idea de dir, hòstia, llavors es portava molt de fer per Christmas, es feia un joc de Christmas per Halloween, la versió Halloween, no? Això és l'any de l'Angry Birds i del Fruit Ninja, i hi havia l'Angry Birds Seasons, l'Angry Birds no sé què, l'Angry Birds Sant Valentín. I vam dir, hòstia, mira, agafem el mateix joc i com no hem fet un duro, entre cubetes, els hi fotem a tots gorrets de Nadal i tal, i fem que és la versió Christmas, no? I ja està, no? A veure què passa. I llavors ho vam treure, llavors havia sortit Open Fend, no hi havia Game Center, però podies traquejar una mica els rècords en real time, no? I vam treure, el primer dia, abans que sortissin les vendes, vam començar a veure, hòstia, tenim 30 players, hòstia, tenim 40 players, hòstia, uau, això està funcionant, no? El primer dia teníem 300 i pico players, hòstia, 0,99, doncs guai, no? El primer dia. Què passa? Que el segon dia ja tenim els rècords d'Apple i veiem que hi havia 4 ventes. Però 4 ventes, què és això? Llavors vaig posar Bubuzela vs. Zombies al Google i estava piratejat a tot arreu. A tot arreu. Bubuzela vs. Zombies Free IPA, Bubuzela vs. Zombies no sé què, Bubuzela vs. Zombies Rapid Share, Bubuzela... I dèiem, hòstia, quina merda, però si no tinc ni per menjar i m'estan piratejant algú que l'haver-se zombies, però a més hi ha la versió gratis, saps? Per això poso la gratis, que almenys igual trobo algú, vull dir, trec algú en publicitat, no? Bé, això va ser una de les últimes vegades que vam fer un joc de pagament de la gran frustració que ens va crear. Com a coses positives, vam saber identificar una oportunitat de negoci, tot i que de rebot, perquè nosaltres vam fer això per fer la tonteria. Però realment va ser una bona oportunitat de negoci, va sortir abans que acabés el Mundial, i era una cosa que era trendy, les bubuzeles, i vam treure alta rendibilitat, entre cometes, perquè com us repeteixo vam guanyar uns pocs diners, però només hi vam dedicar 4 dies. Llavors, bueno, era molt més del que havíem guanyat amb tots els altres jocs que ens havíem dedicat un any a fer-ho. Com a parts dolentes, una monetització de merda, el que deia, o sigui, amb el número de descàrregues que havíem fet, no havíem guanyat el que podíem haver guanyat, i per tant ho vam considerar, nosaltres havíem fet un èxit relatiu però desaprofitat. O sigui, no ens va sortir... O sigui, és com si tens la gran oportunitat de fer alguna cosa i la perds. Això és el que ens va passar. El 2011, les coses de l'App Store van començar a canviar una miqueta. Va ser l'any de Tiny Wings, de Temple Run, de Jetpack Joyride. La gent va començar a fer una miqueta... Apple va introduir el tema dels pagaments in-app, i nosaltres ens hi vam donar un cop d'ull i vam dir, hòstia, igual això ho havíem de fer servir, no? Si es pot comprar coses dins del joc, abans era sempre o gratis o de pagament, llavors tenies la versió demo i la versió de pagament. Què passava? Que quan la gent s'havia d'arribar al final de la versió demo, deia, hòstia, te n'has d'anar a l'App Store a pillar la versió de pagament, ah, bueno, doncs ja ho faré, no? Llavors, Apple el que va introduir és poder comprar-te els jocs, diguéssim, dins,
dins del joc. Nosaltres vam dir, hòstia, això és igual una bona idea, i el que vam agafar és el Squid Game Land, que a nivell d'escàrregues havia estat un gran fracàs, però a nivell de reviews era molt bona. La gent que es descarregava aquell joc estava molt contenta amb aquell joc. Deien, hòstia, et surten preguntes de quin any va sortir la Neo Geo, et surten preguntes de quin color és el vestit alternatiu del Ryu en Street Fighter 4, no? No, 3, perquè no havia sortit el 4. Però bé, aquestes coses, no? Llavors vam decidir, hòstia, si aquest joc a la gent li agrada, doncs anem a intentar donar-li una segona vida. Vam treure una segona versió que tenia més preguntes, més personatges, més mons i tal, i el vam introduir en la versió premium. És a dir, ens vam carregar la versió de pagament i vam fer la versió gratis, però quan t'arribaves al final del primer món, et deia, ei, vols continuar? Ens paga 0,99, algun 99, era. I llavors aquell joc finalment ens va funcionar. O sigui, un joc que estava totalment estancat i s'havia mort, llavors va començar a funcionar molt millor de lo que era i vam aconseguir tenir un retorn de la inversió bastant decent. Després vam treure l'Icepot Japan, que era més del mateix, era un joc de diferències, un crossover de joc de diferències de Japó i guia de Japó, no? Que de cada lloc t'explica i tal les coses. Llavors tu tenies 30 o 40 diferències gratis, llavors clar, quan acabaves et deia, ei, vols més? Doncs pica aquí. Llavors resulta que la tassa de conversió que teníem era bastant bona. Llavors, bueno, aquí vam tenir els primers jocs una miqueta que ens van funcionar bé, vam aconseguir major difusió, perquè suposo que també la gent se'ls descarregava més i disfrutava més de la versió completa, vam sortir algun parell de pàgines no molt conegudetes i tal, però això es va notar a nivell de descàrregues mogollon, no? O sigui, cada vegada que deies, et baixava una mica les descàrregues i de sobte, hòstia, n'hem tingut 100 avui. I andaves al Google, no? Resultats de les últimes 24 hores, és que hem sortit a aquest lloc. Hòstia, doncs que guai, no? Llavors, com a lliçons bones apreses, vam apostar per bons jocs. Bons jocs mal dit i ben entès, no? No és un joc que digui, hòstia, és que fem un joc molt bo, no. Sinó jocs que la gent li estaven agradant. En comptes d'agafar el Battle of the Ends, que la gent em deia, que si ho juntes tres no funciona. Agafa l'altre que em deia, no, és que és un joc molt guai i tal, no sé què. I llavors vam apostar per aquell i ens va funcionar. I després aprendre a fer l'ús de les eines comercials que ens posava Apple. Nosaltres també podríem haver passat i dir, no, el nostre joc que es pagui i tal. Hòstia, no, doncs si Apple et proposa una cosa i la pots fer servir, doncs igual en el nostre joc que serà bé. I va funcionar. Realment la tassa de conversió, clar, la persona que estava jugant allà i s'arriba al final del món i diu, hòstia, només apretant un botonet ja puc continuar. Doncs en el calentón aquell, el pilles, et paga, i no has d'anar fent l'App Store i tal, que buf, pel camí em truquen o em baixo del bus i tal, ja se m'ha oblidat i no torno a obrir el joc en la vida i perdo el client. Va estar bastant bé. El punt negatiu, també allò de los tontos tropezan dos veces con la misma piedra, llegar-se a una tecnologia. A l'Icepot Japan és un joc que el vaig fer jo durant els caps de setmana i fora d'hores d'oficina, perquè tenia, bueno, havia fet molts viatges al Japó, tenia moltes fotos i tal, i un projecte així més personal, i em vaig tirar com un any fent-lo, perquè hi havia mogollon de fotografies, no hi havia 250, i llavors el feien a les meves estones lliures. Què passa? Que el vaig fer amb resultat l'iPhone. I quan ja estava pel final del joc va sortir l'iPad. I dic, hòstia, amb tal que quan el meu joc va sortir estava ja desactualitzat. La gent jugava a l'iPad i deia, oh, les fotos se ven con baja resolución, que mierda. Des de llavors el que fem és fer sempre el doble de resolució tots els jocs, el doble de resolució respecte a la resolució més alta que existeix. Aquí ja no ens tornem a pillar els dits ni de conya. Saps? Tot i que sigui treballant amb Photoshops de l'hòstia, perquè amb l'iPad Retina la RAM se't queda a Cuenca. Entre 2011 i 2012 també vam tenir molt bona sort, entre cometes, que ens vam començar a moure també bastant en reunions de desenvolupadors i aquestes coses, i vam conèixer uns nois, o nois, homes ja, que portaven tota la vida treballant fent cosetes per Nintendo, una empresa que es deia Bitmanagers, us la coneixereu, i coneixeu que jugava els seus jocs i tal, de Game Boy, els pitupos, i feien cosetes d'aquestes, el Tintin, el Turok per Game Boy, van fer que es van separar i uns es van muntar el seu xiringuito, i feien jocs per Wii i per DS, perquè tenien molt el cul parat de treballar amb Nintendo, tots els processos i tal, i un dia xerrant vam veure el Battle of the Elements i van dir, hòstia, aquest joc és molt guai, i dic, sí, molt guai, aquest joc m'ha costat una pasta i no m'ha donat un duro, un dia molt guai. No, hòstia, però això podria funcionar molt bé en Nintendo, i dic, hòstia, doncs igual sí, no?, amb un públic així més hardcore i tal. Ah, mira, doncs nosaltres tenim els kits de desenvolupament, tenim les llicències i tal, fem un partnership, nosaltres us publiquem, vosaltres ho feu com voleu i tal. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. La Nintendo DSi estava ja que s'estava morint, però ells em deien, ens van deixar veure els números que feien i tal, i dic, hòstia,
les que esteu venent jocs aquí a 5 i 10 dòlars, no? I nosaltres estem venent jocs a 0,99. Però igual sí que val la pena. Llavors, bueno, ens vam enviar els kits, va ser molt dur, perquè passàvem de tenir un iPhone amb 256 MB de RAM o una Nintendo DS que té 16 MB de RAM, crec, i va ser horrorós portar-ho i tal. Però bé, ens vam adonar compte que era un mercat molt menys agressiu, hi havia molts més, em sembla que cada setmana sortien 5 jocs només, i a l'App Store encara, llavors ja van començar a sortir 100 jocs al dia, o 100 apps al dia, o el que fos. Els hàbits de jocs eren molt més tradicionals, i això era un joc que nosaltres havíem pensat, un joc que ens agradava a nosaltres, no? No que agradava al mercat, sinó un joc que ens agradava a nosaltres, que eren molt, molt gamers. Tindríem molta més visibilitat, i vam tenir molta més visibilitat. La gràcia d'això és que va ser el primer joc que no vaig enviar cap nota de premsa, perquè estava molt ratllat, estava molt frustrat d'enviar notes de premsa, i que l'única que em treguin és aquella de jocs als que t'hauries de descarregar per ficar-te més, no, una mica. I va ser Nintendo, que treia les downloads de la setmana, la que va enviar mail, suposo, a tots els media outlets, i aquest joc va sortir a IGN, va sortir a Nintendo Live, va sortir a tot arreu, i a més em van puntuar bastant bé, i vaig dir, collons, i que això és publicitat gratis, no? Vam aconseguir molta més visibilitat perquè llavors, ara suposo que Nintendo la marca ha perdut molt menys pes, però llavors Nintendo era el mas, no? Llavors tot el que es publicava per Nintendo tenia una review a quasi tots els jocs. Llavors el que vam fer nosaltres ens vam adonar que el que estàvem fent és l'acte contrari a el que estaven fent els big players del mercat, no? Aquells que al principi estaven només per consola, quan va sortir l'iPhone van dir això durarà 2 dies, i 2 anys després de sortir l'iPhone ja Capcom, Sega i totes aquestes empreses s'estaven migrant de les consoles, Namco i aquestes, estaven migrant de les consoles al mercat d'iPhone. I nosaltres vam fer el pas al revés, nosaltres vam començar l'iPhone i ens vam passar consoles, saps? I ja deixem-nos nosaltres això que ja ens va bé, no? Amb la qual cosa ens vam sortir bastant a compte, vam trobar també una versió de l'eSport Japan que va funcionar encara millor que la del Battle of the Elements, perquè el Battle of the Elements era un joc que em sembla que era 7 dòlars o una cosa així, vam fer bastantes descàrregues, ens va anar bastant bé, però l'eSport Japan vam dir, hòstia, com aquest sí que ens ha sortit més o menys bé, anem a posar-lo molt barat. I era el joc més barat del Day Saveware, no? D'on es descarregava, i de l'eShop, perquè també es podien jugar a la 3DS aquests jocs. I amb això, suposo que la gent típica que li regala una targeta de punts i això de, oh, mira, queden 2 dòlars sueltos, doncs va començar a vendre's com a xurros, especialment als Estats Units, i ens va sortir molt i molt bé la jugada. I a més tenia una conya que podies jugar 2 players a veure qui tenia més, qui trigava menys a fer els punts. Amb allò ens vam plantejar, hòstia, què fem? Seguim amb la Nintendo DSi, la Nintendo DSi s'està morint ja, va sortir la 3DS, els kits de desenvolupament de 3DS costaven una pasta, tampoc no ho veiem molt clar, i vam tenir una d'aquestes, una gran idea, amb l'Albert Rojo, que és un col·leguilla que treballa a la Lliga Videojocs Professional, no sé si el coneixeu, que llavors estava prenent un break de tot i estava al despatx i tal, i vam començar a riure'ns molt del tema de l'amigo Juancar, de quan se'n va anar a cacera i tal, i vaig dir, hòstia, anem a fer el joc del Juancar. I el Pep, que és més tirat enrere, el meu soci, em deia, no, tio, no vinguis amb aquestes idees teves una altra vegada, tal, que no fem diners, va, que sí, no sé què. Llavors amb l'Albert, que és dissenyador gràfic, vaig dir, mira, va, ens posem tu i jo, i dic, va, amb algú que tinguem programat. I això és el que vull fer amb els zombis, en veritat. Saps? I vam dir, hòstia, mira, canviem els zombis per elefants, no? Canviem l'àrbitre per l'Ordangarín, canviem aquestes coses i anem a fer un joc, va, que ens el polim en un parell de dies i el traiem. I aquest ens va funcionar relativament bé. Vam dir, va, farem que sigui un joc de pagament, perquè només amb la conya, saps? A veure si la gent pica només per a veure quin joc és. O a veure, hòstia, si no ho baixo no puc deixar un comentari i quedar-me en els putos catalans aquests que han fet aquest joc i que ens han tret. Perquè, va, els comentaris aquests eren bastant bons. A plenes que, pum, bueno, va funcionar, es va posar, va entrar en el top 10 de jocs de pagament d'Espanya, que és, hòstia, que guai, no? Va sortir a bastant de premsa, alguns que reien molt i tal, i altres que es quedaven amb nosaltres. Però què va passar amb això? Bueno, que vam aconseguir, en aquell moment, prop de 1.500 descàrregues. Hòstia, això, vale, perquè era un reskin d'un joc que havíem fet i tal, ens va sortir compte, sí, perquè vam estar un parell de dies només. Però 1.500 descàrregues és una merda. O sigui, 0,89, que a veure que hi ha el 30% i tal, és 0,5 € per descàrrega. 750 euros per un joc que ha entrat en el top 10. Hòstia, però el mercat d'Apple no és l'hòstia que tothom s'està forrant? Què està passant, no? Està passant que Espanya no és un mercat que surti a compte, encara avui. I nosaltres, bueno, amb això no hi havíem pensat.
saps? En el top 10, això és la canya, no? Pues no era la canya. Amb això no feien per viure nosaltres. Però bé, lliçons bones, vam tenir una... vam aprendre a aprofitar una oportunitat de negoci una altra vegada, com vam fer a la Marlucera de Sostombies, aquesta ja una mica més lluny, aquesta ja buscant-la. I el bo també és que un revisor d'un producte que a Marlucera de Sostombies a Espanya no es va vendre gaire bé, va funcionar molt, molt bé a Latinoamèrica i al nord d'Europa, però a Espanya no, llavors la gent no sabia que aquest joc era un reskin de Marlucera, excepte els meus amics que van dir, ei, tio, me l'has colado, esto es el mismo juego que el otro. Pues sí, saps? I bueno, de vegades va bé fer això, igual que ho vam fer amb el Quick Gameland, no? Que el vam retreure perquè era un joc que no s'havia descarregat ningú. Doncs bueno, si tenies algú que funcionava i era divertit, i el Marlucera de Sostombies era divertit i havia funcionat i la gent tenia uns records que eren l'hòstia, que nosaltres no ens hem aconseguit replicar mai, doncs bueno, amb una cosa que havia funcionat i que era divertida i que fos un joc que s'havia tirat, doncs bueno, li vam treure més rendiment del que li havien tret originalment. Com a punt negatiu, la dimensió del mercat objectiu. Clar, aquí ve una mica quan et toca els nassos, no? Que resulta que tens empreses que llegeixes, no? Hòstia, he fet 2 milions de descàrregues d'aquest joc, he fet 3 milions de descàrregues d'aquest joc i tal. I veus que no està en el top 10. I dius, què passa? Jo estic en el top 10 i quan recordo que em van trucar del Mundo, no? És una mica mosquejats pel joc del rei i tal, però me'ls he fet gràcia. Ah, tal, no sé qué, ay, ¿cómo habéis hecho esto? Y tal, muy interesante. ¿Y cuántas descargas? Y, ah, pues llevamos como 1500 y tal. Tío, es que callate, digo. Ah, 1500. Y ay, tío, que está en el top 9 de España. Ya, bueno, tal, no sé qué, no va a publicarme en la entrevista, ¿no? ¿Qué pasa? ¿Que habría de decir 150.000, 200.000? No sé cómo funciona eso. Anys després, vam deixar nosaltres de fer jocs de paròdia a nivell espanyol, anys després, amb el cas del Bárcenas, recordo que va anar a l'Albert i va dir, fem un joc de sobrecitos i tal i qual, i vaig dir, no, tio, és que no surt a compte, no surt a compte. I van sortir 2 o 3 del Bárcenas. I me'n recordo, llegint a la Vanguardia, el jo era un, que a més a més és un tio, és bastant col·legia meu, que és d'aquí, no sé, va començar el tema, va posar i tal. I deia, ah sí, portem 300.000 descàrregues. 300.000 descàrregues, tio. I vaig mirar l'App Store i no estava ni al top 10, ni al top 20, ni al top 50. Just acabava d'entrar al top 100, vaig mirar al Game Center i tenia 30 records. I dic, fill de puta. Saps? Però clar, La Vanguardia ho publicava. Per què ho publica? Per què publica jo? Per què algú tan fàcil com entrar als records i veure que tens 30 records només, que és molt clar que no estàs fent aquests números, ho publica? Quina mena de serietat periodística és aquesta. Bueno, doncs això segueix passant molt. I és una mica el que s'explicava abans de la realitat dels videojocs per mòbil, no? Ara, per sort, hi ha moltes eines per mirar quin impacte té un joc. Us fiqueu a AppAni, per exemple, no sé si ho coneixeu, però és una web d'estadístiques i tal, de descàrregues i tal, i podeu mirar els tops. Podeu mirar el top 10, el top 20, el top no sé què, i podeu fer facilíssimament, creuar les dades aquestes amb un estudi de quantes descàrregues s'han aconseguit a l'App Store i fer una estimació de descàrregues que s'estan fent. Després parlaré més d'això i de l'ull crític sobre la informació que us donen. En fi, la lliçó era, mercat espanyol, jo no puc fer un joc només pel mercat espanyol a no ser que me'l paguin abans. El 2012, també, rescats una miqueta pel tema del Juancar i amb molt de tonteria a sobre que portava, dentro de l'Angry Ramos, que era un joc basat en el famós penalti de les semis que va tirar Ramos a prendre un sac contra el Bayern i ens va fer tots molt feliços. Era una mica más de lo mismo, un joc paròdia, un joc així en plan risa. El vam fer en 4 dies, em va costar molt, molt convèncer el Pep de fer aquest joc, però perquè 4 dies, vull dir 4 dies sense dormir, no? Ja tancats al despatx i tal, perquè ha de sortir d'hora, ha de fer una review, triga igual 7 dies a l'agafar-t'ho i tal, i han de molta sort que va funcionar molt bé, molt, molt bé, molt bé. Es va posar de moda a Espanya, però es va posar número 1 a 13 països com a joc, o sigui, no joc arcade, no, joc total, número 1 a 13 països, i va ser l'hòstia a nivell de descàrregues, en el seu moment vam aconseguir més d'un milió. I va ser el nostre petit gran èxit de l'empresa. No és el nostre millor joc, ni molt menys. Tampoc és el pitjor. Però bé,
aquí vam tenir molta sort, aquí també es van anir a marcar els astres, perquè aquest joc es va posar en número 1 a Espanya, que era el mercat més fàcil, no? La gent se'l descarregava per quedar-se amb els culers en els comentaris, els culers s'ho descarregaven per quedar-se en els merengues. Era l'època del Mourinho també, saps? La gent, o sigui, tothom odiava el Madrid llavors. I llavors tothom allà, ah, merengues de mierda, tal, no sé què, era una fiesta. Oh, aquests, estos son... Mira, lo han hecho unos catalanes, hijos de puta, tal. O sigui, era una... o sigui, els comentaris era una fiesta. Això és un ànimo que us exigiu, perquè de vegades reies, de vegades deies, hòstia, havia un que publicava l'adreça, nostre espatx, i dius, hòstia, ara si vindran aquí. Un xungo, i dius, és en plan conya, no? És el, o sigui, el joc era graciós, tal. I bé, vam tenir tanta sort que el Bayern va perdre la final, i sabeu allò de consuelo de tontos, no? Ja té una consuelo de tontos. El dia que el Bayern va perdre la final es va posar número 1 a Alemanya. I a Alemanya va funcionar molt bé, perquè ser número 1 a Alemanya és l'hòstia. O sigui, no és com ser número 1 a Espanya, no té res a veure, després us l'ensenyaré. És un joc que el vam fer gratis en publicitat. La publicitat però ja no era el banner xungo de Google que passava, la publicitat era tot just acabar de sortir la xarxa per excel·lència de publicitat, que es diu Charboost. Vam tenir molta sort que uns nanos de Sevilla, que vam parlar una vegada i tal, ens van dir, jo els vaig dir, hòstia, és que els jocs en publicitat no donen un duro. I diu, prova Charboost, que et posa un ad a tota pantalla, però els tios el que fan és pagar-te per cada vegada que algú s'instal·la un joc des del teu telèfon. Ah, hòstia, ara ho vam provar. No, és la primera vegada que provàvem i efectivament en publicitat ens va durar molts diners. I a més aquí sí que vam tenir ojo i quan es va posar número 1 a Alemanya vam dir, hòstia, hem de fer una revisió d'aquest joc. I el que vam començar és treure updates amb penaltis que anaven cagant la penya, no? Vam fer el penalti de Robben, saps? Que després, hòstia, els del Bayern es van cagar, però els del Borussia van començar a descarregar-se el joc, no? I va ser bastant graciós. Després, amb un el penalti que no va poder tirar el Cristiano a l'Eurocopa i tal, i bueno, aquestes cosetes. Llavors, com a punts positius, vam una altra vegada aprofitar una oportunitat de negoci, vam ser molt ràpids, i vam aconseguir una retenció d'usuaris, que fins llavors no ho havíem aconseguit, que és que la gent que s'havia descarregat el joc, del primer al segon update vam perdre la meitat dels usuaris, però del segon al tercer es van quedar el 80%, perquè vam dir, hòstia, és que potser tenen més updates, ja, doncs m'ho guardo, no? I del tercer al quart, també un 75% o així, perquè hem trigat més, però bueno, i això va ser molt bo. La part dolenta, que no vam monetitzar el joc, l'única manera que teníem de monetitzar el joc era amb els anuncis que es mostraven, que va estar bé, perquè llavors els anuncis aquests funcionaven molt bé, ara ja no tenen, bueno, ni una desena part del revenue que ens proporcionaven llavors, però clar, hòstia, si haguéssim fotut begudes energètiques per arribar més lluny, perquè la gent està molt picada, si haguéssim posat customitzar alguna cosa, si haguéssim posat una opció de demanar al teu futbolista el penalti si ens pagàs no sé quant, hòstia, doncs segurament haguéssim fet molts més diners. Però clar, un joc fet per 4 dies, en 4 dies tampoc no teníem molt més de marge, però bé, una vegada llançat a les actualitzacions, en comptes de fotre tantes personatges noves i tantes porteries noves, igual ens hauríem d'haver centrat una miqueta més en treure més rendiment aquesta base d'usuaris que teníem. Però bé. I aquí ens vam aprendre una cosa molt curiosa, una mica com a continuació del que deia del Juancar, que no ens havia donat diners. Després de que passés tot una mica, vam fer números, el 24% de les descàrregues va ser Espanya, que va estar en número 1 3 setmanes, crec, que és molt. Alemanya en número 1 només es va estar 4 dies, o així va durar molt menys. Però vam aconseguir el 27% de les descàrregues. Número 1 Alemanya no té res a veure amb número 1 Espanya. Número 1 Estats Units no té res a veure amb res, amb tota la resta d'Europa. Quan nosaltres estàvem en número 1 a Espanya, estàvem guanyant 200 euros al dia. Ens pensàvem que érem lomats. Érem todos el nuevo Wall Street. Però quan ens vam posar número 1 a Alemanya, estàvem guanyant 2.000 euros al dia en publicitat. I dius, hòstia, dius ja no és a nivell de gent que es deixa pasta en el teu joc, saps? Allò de, no, és que quan els alemans tenen més diners, doncs compren més vides al Candy Crush. No, és que els anunciants paguen molta més pasta per anunciar-se a Alemanya o per anunciar-se als Estats Units que no per anunciar-se a Espanya. I encara paguen molta menys pasta per anunciar-se a Sud-amèrica. Vam treure un joc que es deia Hola, què hace? Juega o què hace? Es va posar número 1 durant molt de temps a Mèxic, a uns quants països de Latinoamèrica, i va tenir un colló de descàrregues, però el revenue que ens va donar va ser bastant dolent. Per què? Perquè els anunciants no paguen per anunciar-se allà. Suposo que les empreses que tenen més pasta, que posen més pasta per sortir als anuncis,
no tenen negoci a Mèxic, no tenen negoci a Espanya, no tenen... i per tant no inverteixen. I amb això una cosa curiosa també que ens va passar. És que vam tenir un desposicionament brutal de marca, no? Dels primers jocs que fèiem, que eren jocs així en plan ben fets i tal, no? Que veníem de jugar a la Super Nintendo i a la PlayStation i eren jocs una mica amb cap lluix i tal, aquestes tonteries que vam començar a fer, que ens donaven un rendiment molt bo, que ens agradava molt perquè ens ho passàvem superbé. Si jugueu algun d'aquests jocs i veieu les veus, són el Pep i jo fent el mongui al despatx, fent les veus dels gossos, dels zombis i tal, i ens ho passàvem teta, saps? I de fet estem orgullosos, perquè són jocs una mica fets amb quatre tonteries, en quatre dies, i ens han donat molts diners. Però a nivell de marca hem de tenir un desposicionament brutal. Sempre que ens preguntaven coses i tal, o ens portaven a la ràdio qualsevol cosa, hòstia, els undercoders, no? Que fan jocs xorres, oportunistes i tal, dius, sí, bueno, també fem coses guais, i tal, no, sí, ja, però tal, no la que hace, no? Ja, però patro, tio, no, però tal, que tenim jocs per DS. I això a nivell de, bueno, han de llocar l'interri de la gent, no? Però a nivell d'oportunitats de negoci, totes les ofertes de publishers, d'inversors i de totes aquestes coses que ens venien, a nivell de tracte, tots venien interessats en aquests jocs, en els jocs xorres. I els jocs xorres no era per el que nosaltres havíem obert l'estudi. Que ens agradava fer-los, però ens agradava fer-los com la tonteria de quatre dies, no per dedicar-nos en complet. Llavors, bueno, això va ser una petita podada, va valer la pena, perquè ens van entrar tot bastants diners que havíem gastat abans i que no teníem i que estàvem una mica contra les cordes, però bé, sí que igual ens ho havíem d'haver mirat una miqueta abans de, jo què sé, fer una submarca, o fer una altra línia de negoci, o fer alguna cosa, per tal que la nostra línia principal de negoci, que era fer videojocs que estiguin bé, s'hagués mantingut una mica, bueno, que no s'associés tant a les tonteries que estàvem fent. Ara mateix que és molt divertit fer-les. Amb això ens plantem 2013, ja l'any passat, és l'any en què tot ha canviat una miqueta, ja no teníem ni Tiny Wings, ni aquestes coses que es compraven per les 99 i tal, el que lideren les llistes del mercat és Candy Crush, Clash of Clans, els Simpsons Tapped Out i aquestes coses. Nosaltres vam dir, hòstia, va, anem a deixar els jocs sorra una estona, no? I anem a centrar-nos a fer un joc. Bueno, tenim molt de bagatge a l'App Store i tal, hem après moltes cosetes. Anem a fer alguna cosa que sí, que sigui molt enfocat al negoci de mobile, però que reculli una miqueta totes les eines que hem fet servir, no? I a veure com ho fem. Vam treure la sèrie de Video Games Quiz, que no només hi ha quizzes de videojocs, és el típic joc que et surt una pantalla, una imatge, un algo, i tu has d'endevinar el nom, no? Com aquell que hi havia dels logos, o com aquell que hi havia les banderes de futbol, o com aquelles coses. I el vam fer de tal manera que era un motor que el vam servir després per molts jocs. Vam treure el Video Games Quiz, després vam treure el NES Video Games Quiz, el Game Boy Video Games Quiz, el Super Nintendo Video Games Quiz, el Neo Geo surt aquesta setmana. Després vam treure un de movies, vam treure un de bandes de música, amb un disseny d'aquí a Barcelona que es va quedar un joc molt guai, el Bandant, de veritat, en plan amb iconetes i tal, i bé, i llavors el que vam fer és un joc gratuït, com no, ara ja no es pot fer una altra cosa, amb compres i naps, pots comprar monedes, d'aquestes compres monedes per comprar pistes i passar-te més, monetitzem també amb publicitat, amb videoads que, hòstia, no els pots allà a pantalla completa perquè dius, cabrón, m'estàs gastant el 3G, no facis això, però sí que dient, ei, em vols 5 monedes? Doncs permet aquest vídeo que ens cobrem bastant més que no per un banner. Cross-promotion, una cosa que no havíem fet llavors, quina tonteria, no podíem fer cross-promotion, i ha funcionat molt bé. Quan tu obres el Video Games Quiz, et surt el teu joc, et surten els nivells, però a l'esquerra et surten els altres jocs que hem tret. I hòstia, clar, algun tio que es descarrega un quiz de videojocs, igual si li dius que hi ha un quiz de videojocs de la NES, si ha tingut la NES se'l descarrega. Si és un friki de la Mega Drive, doncs es descarrega el de Mega Drive. I hem trobat que això ens ha funcionat increïblement bé. És una manera d'aconseguir publicitat gratis a través del nostre propi joc. La gent que es descarrega el de pel·lícules, per exemple, quasi tots es descarreguen el Bandant de bandes de música. Bé, vam fotre integració social. Quan tens algun problema pots penjar la foto a Twitter i dir, ei, m'ajudes a resoldre això? Integració amb xarxes socials. Vam fer la versió per Facebook. Tu pots estar jugant a Facebook i continuar la partida des del mòbil. O sigui, vam fotre tot el que sabíem allà, no? I una sèrie de 10 jocs, i l'aprofitem, i tot, i això.
I com a punts positius, vam aconseguir una molt bona monetització. La penya friki que es descarrega el joc de preguntes de la Mega Drive, i era el gran fill de la Mega Drive, quan s'arriba aquell nivell que no se'n recorda d'aquell joc, de quin és el nom, i ho vol saber, al final et paga poquet, perquè són baratos, 0,99 o alguna cosa així, però et paga o es mira un anunci o es mira alguna cosa per saber que aquell joc del surfer es diu Green Dog. I després bona retenció d'usuaris. La gent que s'ha descarregat el Beyond Squid se'n va al Beyond Squid de la NES, se'n va al Beyond Squid del no sé quantos, i quan no s'arriba a un punt, si no vol descarregar, si no vol pagar, el que farà és tuitejar, el que farà és una altra cosa, i esperarà a tenir la resposta i tal. Però què ens hem trobat amb aquest joc? Un estancament amb visibilitat brutal. Diem, hòstia, veníem de Lola Kease, que havia fet 350.000 descàrregues, veníem de l'Angry Ramos, que havia fet 1 milió i pico de descàrregues, veníem del Seth Ronaldo, que també va aconseguir un colló, no? I amb tot això que ho hem fet tan bé, no? Hòstia, és que té de tot, no? Està bé, tenim bona review, tal. Sembla que tenim 250.000 descàrregues, una cosa així, entre tots els jocs, no? 300.000, entre tota la sèrie. Però no està mal, perquè nosaltres som gent que no hem treballat mai amb inversors i no tenim diners per invertir en visites i tal, i dir, bueno, hem aconseguit que sigui viral, no? L'Open Graph de Facebook ha funcionat bé i tal, però bé, no ho tirem més endavant. Hòstia, com pot ser que un joc que hagi estat bé, el Beyond Squid va estar featured a la portada de l'App Store i tal, llavors funciona molt bé, però no s'ha mantingut, i llavors el comencen a plantejar. Hòstia, si jo faig tot això i el meu joc no tira endavant, i em quedo amb 250.000 descàrregues, que està molt bé, però hòstia, després d'haver tingut un equip de 3, 4, 5 persones, després tal, no sé què, no sé quantos, ara som dos, una altra vegada, i volem créixer, no? Volem, hòstia, un estudi més gran, uns jocs més currats i tal, un sou més digne. Què passa, no? Per què no ens està funcionant això? Per aquí és on la presentació la paro una mica i em dedico a explicar-vos una mica el que és la realitat del mercat en smartphone ara mateix, no? Com està funcionant ara? Per què no m'està funcionant això si porto molt de temps fent jocs i tal qual? Bé, el mercat del mòbil, com és la realitat del mercat del mòbil ara? Ara es diu que surten unes 1.000 apps al dia, no tots són jocs, però sí que sabem que la majoria de les apps que surten són jocs. Trobem que diuen, els estudis aquests són de PPAN i del resum de 2013, que el 65% de les apps que hi ha a l'App Store estan mortes. Mortes què vol dir? No vol dir que ja no es descarreguin, no vol dir que mai s'han descarregat. O sigui que no s'ha descarregat ningú. I ningú, no sé quin barem ho tenen, no sé si tenen 20, 30 descàrregues, és a dir, la mare, el cunyat, el cosí, els amics per sort són molt cabrons. Les primeres vegades els descarreguen el teu joc, però el que portes 30 et diuen, ei, tio, una altra vegada no. No, és que no tinc memòria, no, és que no me va el wifi, no, és que... Va. El 65% de les apps estan mortes, és a dir, no se les descarreguen a l'App Store. I ha passat una cosa molt curiosa, que és, els usuaris no compren jocs. Són les empreses que compren els usuaris. I això pot sonar molt rar, però amb el nivell de volum que estem tenint ara de creació de jocs, de jocs a l'App Store i tot això, són les empreses que compren els usuaris. Com els compren? Els compren pagant per instal·lació. Ara mateix tu ja no poses un banner i dius, bueno, compro, pago segons els clics que he tingut, o no poses una anunci a la parada d'autobús, que sí que ho fas. Però el que fas és pagar al tio que ha mostrat el teu anunci si el tio que ha vist el teu anunci s'ha descarregat el teu joc. Això és una mica raro, però ara us explicaré un cas pràctic que veureu bastant més clar. El tema és que els usuaris costen diners. Costen tants diners com 3, 4 o 5 dòlars. Llavors, jo com a empresa hauria de pagar 5 dòlars o 4 dòlars o 3 o 2 per aconseguir un usuari, i després li hauria de treure rendiment. Ara us explico amb això. Ens trobem empreses, que els anomeno big players, que són empreses que van començar fent molts diners al Facebook, quan Facebook Games s'estilava, ara ja sabem que ningú, bueno, no sé si jugava a Facebook Games, però juga molt menys que abans. Totes les tingues, totes les king, totes aquestes coses, que van haver amassat molts, però molts milions de dòlars, i que després s'han passat al mercat d'iPhone. I són empreses que es gasten al dia, per joc, més d'1 milió de dòlars en publicitat.
i allà estem nosaltres intentant fer jocs. Què passa? Que si inverteixes una mica en publicitat, te comen los mocos. Si inverteixes molt, no només en publicitat, ara us ho explico, si inverteixes molt pots fer molts diners, però el retorn que hi ha invertint una mica és pràcticament tendent a nul. I una mica inverteixo també en esforç de crear-te un videojoc. De fet, aquí tenim un gràfic que mola bastant, que diu el 64% dels desenvolupadors d'Android estan sota el límit de la pobresa. Sota el límit de la pobresa d'app development, és a dir, si tu comptes que ell només treu ingressos per aquelles apps. I els d'Apple tampoc no estan molt més aquí, és un 35%. Ells consideren per sota el límit de la pobresa si la teva app dona al mes menys de $100. Això vol dir que la meitat de les aplicacions d'Android donen al mes menys de $100. Això, amb això no viu ningú. Però és que l'altre 15% només donen 300 i 500. O sigui, l'altre 20% només donen 300 i 5.000. Això durant el temps de vida útil de l'app, que tots sabem que pot ser des d'una setmana fins a si ets bon crac, et pot durar un anyet, però ja saben com pugen i baixen totes, no? I resulta que aquí el pastís se l'estan quedant aquest 11% i aquest 6%, que són els que estan guanyant els diners, no? I bueno, aquesta banda d'aquí tampoc igual no estaria la verda clara, que són de 5.000 a $25.000. Al mes de 1.000. No, però això quan estàs tractant d'una empresa multinacional amb 2.000 empleats, és que no és tant. Si jo me'n quiero enamor faig això, tio. No, vinga, el cotxe va ara avui. I mira que no m'agraden molt els cotxes, però no sabria què fer amb la pasta. Vale, llavors per treure una mica més clar... Ah, bueno, no, això és un exemple que he ficat ara l'últim horari perquè m'agrada bastant. Això és la setmana passada a Tòquio. Per entendre una mica les magnituds d'aquestes empreses, no? que és molt fàcil dir, hòstia, que tenen molts diners, bueno, però quants diners estan ficant? $1 milió al dia? Oh, és que és molt ràpid dir això. Però és una cosa que a mi inclús m'ha sorprès. Això és la Yamanote Line, la línia principal de Tòquio, que té no sé quants mil passatgers al dia, no sé quants milions, perdona, passatgers al dia, que passa un tren cada 3 minuts, que els trens són de 14 vagons, o sigui, imagineu-vos la magnitud, i que els trens estan per dins plens de publicitat a Tòquio, o sigui, fins i tot les coses, les nanses on d'això tenen publicitat, tot té publicitat, no? Doncs els amics de Supercell inverteixen tant en diners que tenen tots els trens de la Yamanote Line forrats de ganxines del Heyday, tot per dalt són tot del Heyday, tenen fins i tot fruites penjant, i les pantalles del tren, el tren té pantalles, una t'indica l'estació que estàs i tal, i l'altra pantalla va passant publicitat així en bucle, no? Doncs la publicitat de les pantalles només de Heyday. Quants diners costa això? O sigui, és que fins i tot em saps, jo que vinc ja de dir, hòstia, és que deixen molt diners, i veus això, i és que em sorprèn a mi, hòstia, però això és només el Japó. O sigui, això és només el Japó. I aquí està el món. Quants diners està invertint aquesta gent? O sigui, aquesta gent està més marcat que jo. Jo estic intentant competir per entrar en una llista on està aquest. Bé, cas pràctic. Proposem l'últim joc que hem tret. És la conya. És un que tenia entre CDC. Es diu Merengue i Versos Culers. Us ho recomano molt. És molt divertit. Tu tries si ets culer, si ets merengue, llavors vas fent diferents proves, llavors totes les proves que fas se't sumen punts, o un equip o l'altre, tots els culers juguen junts, tots els merengues juguen junts, i és a veure qui ha estat el millor de la setmana, qui ha estat tal, qui ha estat qual, no? Posem que jo que aquest és l'últim joc, vull fer publicitat, no? Dic, hòstia, resulta que aquest mercat tothom està invertint publicitat, tal, no sé què, doncs anem a invertir publicitat, perquè aquest joc va sortir, i va, a veure si aconseguim una coseta com Angry Ramos i tal. Molt innocents de nosaltres, pensant-nos que 2014 era el mateix que 2012. Va sortir a l'Avantguardia, va sortir a no sé què, va sortir a alguns media outlets també a l'estranger i tal, va posicionar-se, em sembla que va entrar al top 25 d'aplicacions d'esport o alguna cosa així, però al cap de dos dies va baixar, i ara se m'ha entendit una mica més o menys, però bé, no ha estat un èxit, no? I diem, bueno, doncs és que si s'ha d'invertir en publicitat, doncs anem a invertir en publicitat, no? Anem a fer allò que diuen de comprar usuaris. Total, estem en un mercat que funciona així, doncs anem a fer-ho així. Llavors em fico, això són screenshots de Chargust, que us he explicat és la... No sé si sabeu, segur que heu vist els anuncis, saps el típic joc que et surt d'un anunci a pantalla completa, així, fum, i fa una animació i diu free i tal, no sé què, i té un dibuix molt maco normalment, doncs allò és Chargust, no?
I allò, si piques, si tu jugues en el meu joc i piques en aquell joc i t'instal·les, llavors jo cobro. Jo cobro en Xargos i Xargos em paga a mi. Només si t'instal·les el joc. Allò va amb un SDK, que ells tenen l'SDK de Xargos i tal, llavors poden saber d'on ve el clic. Si aquell clic ve de mi, doncs llavors jo guanyo. Posem-nos que anem a fer una campanya d'aquestes que funciona per CPI, cost per install. És a dir, jo pagaré per les instal·lacions que es faci la gent. Va, doncs creo una campanya, el tipus és un interstitial estàtic, que és aquest anunci que et surt, li dic a la campanya Tecnocampus, i m'hi dic start, i vaig a fer una mica de targeting. Hòstia, jo... és un joc que és gratis, però té compres a dins. Hòstia, doncs on vull que se descarregui la gent? La gent vull que se descarregui en els països on la gent es gasta diners. No vull que se descarregui a Espanya, perquè hem vist que la gent es descarrega diners. Doncs triaré els països Tier 1. Ells ja els tenen marketitzats així, els tenen separats, i els països Tier 1 són els països que estan movent la indústria en pasta. Austràlia, Àustria, Bèlgica, Canadà, Dinamarca, Alemanya, com no, per allà baix està Estats Units, Espanya no està. Em sembla que és Tier 2, o tampoc no és dels pitjors, eh? O sigui, no és Tier 3, però no està allà baix. Llavors li diem països con dineritos. No? Nosaltres volem que aquests anuncis surtin als països con dineritos. Creem l'anunci i tal, l'anunci el podem posar a prova, aquest anunci que hem fet té un click-through rate superbo, vol dir que el 10% de la gent que el veu clica, hòstia, està funcionant bastant bé. Diem que sigui per iOS, diem que sigui per gent que té iOS 6.0 cap endavant, que és el que funciona el nostre, i perquè la gent que no té actualitzat el mòbil normalment no paga. I a més, fem encara l'embut una miqueta més petit i volem que el nostre joc només s'anunciï en els jocs d'arcade, amb les d'acció i amb els esports. Per què? Perquè, hòstia, un tio que està jugant a un joc de puzzle li surt el Messi a Cristiano i diu, ¿esto qué es? No, o els jocs infantils igual serà tirar els diners, no? Vale, va, doncs anem a fer una campanya a veure si ens col·loquem en tot. Llavors els senyors de Xargos em diuen, ah, molt bé, el teu estimated reach, l'has fet bé perquè has fet un narrow reach, no? Arribaràs a menys gent i serà una cosa més focalitzada. Ah, molt bé, doncs et suggerim, segons el nivell de mercat, el que està pagant la gent, que paguis de 2,68 a 4 dòlars per instal·lació. Això vol dir que per cada tio que vull que t'instal·li el meu joc, he de pagar una mitja de 3,35 dòlars. És a dir, vaig a mirar les estadístiques, no? Aquestes són de 2013, l'estimo. Si em vull col·locar, no diré top número 1, perquè és molt impossible, però va, a veure, anem a col·lar-nos al top 10, perquè en el top 10 és quan obres l'App Store, és el que es veu. O sigui, l'Oat Moore, per veure el top 25, jo no sé ni pa mandra, no? Em va veure el top 10, no? Va, doncs volem col·locar-nos al top 10. Per col·locar-me al top 10 necessito 72.000 descàrregues diàries. A Estats Units, només. Què és el que em costa posar-me en el top 10 d'Estats Units? Durant 5 dies. 5 dies per què? Perquè els jocs normalment els treuen els dimecres, les empreses grans. Per què? Perquè dissabte i diumenge són els dies que més es descarrega de tota la setmana, a tope. Llavors jo vull que les meves descàrregues el que facin és posicionar la meva aplicació, que vagi posant rànquing, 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 per tal que al cap de setmana estigui el més alt, ho vegi més gent i per tant se'n descarregui més gent. Ah, doncs anem a fer una campanya de 5 dies, no? Dimecres, dijous, dissabte, diumenge... Merci. Estic amb jet lag encara. Vale, 5 dies. Què és el que em costa tenir 5 dies als Estats Units per arribar al top 10? 1,2 milions de dòlars. Ei, hòstia. És heavy metal, no? Només als Estats Units i només 5 dies. I només top 10. A veure, aquí podríem començar a parlar de dir, hòstia, però no tots els usuaris es compren, és veritat. Si jo genero una cosa al top 10, segurament arribarà més gent, tindré gent que arribarà. He implementat viralitat en el joc, he fet que la gent tuitegi, que ha fet no sé quants punts amb el Cristiano Ronaldo i tal. Suposo que vindrà gent d'altra banda i tal. Però bueno, per fer els números senzills, per sortir. Però bueno, em costa 1,2 milions de dòlars estar 5 dies, i després d'aquests 5 dies, què? Els meus competidors deixaran d'invertir diners. Llavors, en aquest punt, diem, hola, què passa, no? En què mercat nos estamos metiendo i en què mercat estamos? Què hauré de fer si em deixo 1,2 milions de dòlars?
bueno, hauré de jugar a l'objectiu. A l'NTV, que és el Lifetime Value, és un valor que es calcula una mica per usuari, el Lifetime Value d'un usuari, es calcula una mica tenint en compte si l'usuari paga o no paga, si l'usuari que paga, quan pagarà, i a més se li poden introduir altres factors, ja si tens molt de business intel·ligents, com si el jugador té el joc molt de temps, quanta viralitat m'aconseguirà i quanta viralitat de jocs de jugadors que paguin m'aconseguirà. Una mica és un indicador, que cadascú aplica la seva fórmula una mica, de quants diners per usuari puc aconseguir. Llavors, si jo jugo al joc aquest del màrqueting i tal, el que necessito és que el meu lifetime value dels usuaris sigui més gran que el cost per install. És a dir, si jo inverteixo $3.35 per usuari, ells m'han de retornar... 3.35 no, perquè no faria res. 4. Amb 4 no hi 20, però 4 mínim, posem. Hòstia, li he de treure a l'usuari $4. En mig, amb tots els usuaris, evidentment. No amb tots. Llavors ens fixem en aquests gràfics, ens sortim a poquet, que em va agradar bastant, on a tots els usuaris els diuen plàncton. El 98% d'usuaris dels nostres jocs, no, dels nostres jocs, no, de tots els jocs, és que són un estudi mitja, que no venen números de nosaltres, et dona 0% del que guanya el teu joc. Ah, molt bé. Els peixets, que és l'1% dels jugadors, em donen un 10% del que faré al final. Guai. Els catxarotes són el 0,8, em donen el 45% dels ingressos. I després hi ha un 0,2% que deuen ser, no sé, els jeques àrabes o gent d'Estats Units que té molts diners o algú que se li ha anat la mà de targeta i després es suïcida, em donen l'altre 45% dels ingressos. I dic, hòstia, o sigui que jo tinc d'aquest 2% he de recuperar el lifetime value dels meus, bueno, del post per Instagram, no? No sé, he fet un merenc de gossos culers, he posat begudes energètiques i tal, que si la gent es pica i tal, doncs pots arribar més lluny i... Hòstia, però no sé, fins que guanyo, no puc res. O sigui, jo he intentat fer el millor que puc, no? He fet monedes al video Squid i tal, però no tothom compra, eh? I sí, hi ha algun tio que s'ha deixat $15 en el joc, que dius, bueno, moltes gràcies, que no ho he fet. Però hi ha molta gent que no, no? Llavors, què s'ha de fer? Hòstia, jo vull invertir i tal, vull recuperar els diners, perquè si inverteix 1,2 milions de dòlars, alguna cosa m'he de fer per assegurar-me que pagarà. Bé, doncs el que m'he de contractar és... tot és ADE, he d'anar a ADE i contractar tothom que surt d'allà, perquè tenim tot en compte tot això. Són gent que ha de tenir en compte les variables sociodemogràfiques dels jugadors, de cada jugador tenir en compte quin país viu, de quina edat, quin sexe, quina ocupació, de quin dispositiu juga, un PC, un tablet, un no sé què, quina marca del dispositiu, per què? Doncs perquè a Candy Crush o qualsevol d'aquests jocs, el jugues des d'Apple, igual et posarà una miqueta més al preu, t'oferirà packs més apetecibles, perquè aquests s'han gastat els diners en Bancoquer, té diners per gastar-se en el meu joc. L'ocupació, el mateix, si és algú que... que té molt bona feina i tal, i viu als Estats Units, doncs igual em pot pagar més. Com se sap això? En Facebook ja sabem que tot el que posem és... tota aquesta gent està encantada amb Facebook. Altres jocs instal·lats, hòstia, si aquest tio té un altre joc de puzzle tipus el meu, aquest tio igual sabrà jugar més i li he de posar els nivells més difícils. Perquè si el poso més difícils, doncs guanyaré més diners perquè segurament no se'ls passarà, però tampoc estarà frustrat perquè ve de jugar d'un altre joc similar i sap com jugar, llavors es pagarà més diners. Altres aficions, el moment en què comença a jugar, si resulta que faig una cross reference de totes aquestes variables, puc trobar que les ames de casa, de més de 40 anys, a la una al migdia, quan han deixat els nens a l'escola i han acabat les tallades de la llar, paguen més. Llavors aquesta gent no els regalaré vides, llavors. I això sembla broma, però això és el que es fa. Això és com funcionen tots els jocs. Això és la realitat de la indústria del videojoc que s'està movent ara. No és una indústria que es mou pel joc, sinó pel mòbil, eh? És una indústria que es mou per analítica i diners. Analítica i diners, analítica i diners, analítica i diners.
El producte ha passat a un segon pla completament. El producte no és en el que es gasten els diners els desenvolupadors, aquests big players, aquestes entitats rares que existeixen. Aquesta gent agafa tots els jocs que existeixen ja, que estan provats, que, bueno, que han tingut un èxit comercial previ, que les mecàniques són bones, que algú ja les ha testejat. Li posen diners per una banda, tots els diners del màrqueting, no? Totes aquestes valles publicitàries que veiem, tots aquests metros de Tòquio plens d'anuncis, tots aquests anuncis que en surten als altres i que paguen tots per install, i un munt de gent que té aquesta pinta que es dedica a fer analítiques, analítiques. I les analítiques no són només un cop s'ha llançat el joc, sinó que és en tots els punts del joc. En el punt de desenvolupament, des de l'inici, analítiques de temps real, quan llencen un joc no el llencen a nivell mundial, el llences en una zona, en aquella zona fas totes les, reps totes les analítiques de tota aquesta gent i vas iterant, vas canviant el joc real time. No tornen a fer una submission a l'Store, a no ser que sigui un future molt gran. Es pot controlar tot des de fora. Monitorització, detecció de problemes, ostres, és que la gent es queda molt atascada en el nivell 3 de no sé què, no sé quantos. Bueno, doncs llavors hem de fer el 3A i el 3B. Més que la gent s'arriba al nivell 50 i no ens està pagant. Vale, doncs el nivell 47 i 48 seran una miqueta més difícils. Després de productes, després de decisions, balancets de joc, segons, evidentment, tots els factors que us he comentat abans. Optimització de campanyes de màrqueting. A Espanya igual funciona millor els anuncis al bus i els anuncis a l'antena Neox que no pas els anuncis dins d'altres jocs, perquè resulta que tampoc no juguen gaire d'altres jocs que són aquests. Optimització de campanyes per tal d'aconseguir que, bueno, evidentment no són tontos, tirar els diners no els tiren, no? Pues a Tòquio funciona molt bé el d'això en el metro, aquí funcionen altres coses. I finances, monitorització constant del negoci. Tot això és el gran departament d'analítica, que és el que està portant la indústria. Com podeu veure, el que és el joc és algú totalment secundari, és algú totalment anecdòtic. Són jocs que tenim des de fa molts anys, alguns no des de fa molts anys, Pegel, per exemple, és una revisió del Pachinko, que és tradicional japonès de bici, però és un joc del 2007. Papa Pierre és un clon de Pegel, no, vull dir, no cal anar tan enrere. Simplement són jocs que sabem que funcionen i per tant no hem de crear res de nou i no tenim cap mena de risc, perquè a tothom li agrada el Puzzle Bobble. Hi ha algú que no li agrada el Puzzle Bobble? A tothom li agrada el Puzzle Bobble, és superguai. Llavors bé, ens trobem una mica en aquest mercat, no? I nosaltres, com a Undercoders i tal, diem, hòstia, estem intentant jugar una mica a un joc que igual se'ns queda bueno, totalment fora, no? De possibilitats, no tenim 1,2 milions de dòlars per invertir. I si els tinguéssim, igualment, hòstia, nosaltres volíem fer videojocs. Això, tenim empreses que el producte final és un videojoc, però no es dediquen a fer videojocs. I això és un error que, bueno, un error de concepte d'apreciació que de vegades es té. No són empreses que fan videojocs. Jo entro a les oficines que tenen aquests aquí a Barcelona, que hi ha 150 persones, hi ha només dos o tres game designers. Per què? Bueno, perquè necessites molts més game designers per programar un joc. No. Necessites modelos 3D, gent d'il·luminació i tal per fer... No. Necessites etcètera, però igual no. I per tant, bueno, tot i que el producte al final sigui un videojoc, i realment sí que es crea un videojoc, també és un mercat que si tu mires igual no està tan enfocat en el videojoc, sinó analítiques i crear un... més que producte, un servei, perquè Candy Crush va sortir 2012 i encara el tenim allà sempre, no?, en el top, no, en el top 10, que va pujant i baixant. És com una altra història, no? I nosaltres, per exemple, com a Undercoders, ens plantem una mica aquí i diem, hòstia, vols dir que volem jugar aquest joc? Pues igual no, perquè no podem, igual no perquè no tenim mitjans, igual no perquè no ens ve de gust dedicar-nos a l'analítica. Llavors, bueno, ja hem canviat diverses vegades de plataforma, com encara en 2014-2015? Doncs pues dedicant-nos igual a altres mercats. En comptes de fer el que havíem fet abans, de treure un joc per iPhone, que sigui un gran fracàs, ara segur que serà un fracàs, perquè no podem competir
amb allò. A veure, igual em toca la loteria i algun youtuber superfamós arriscant amb el meu joc i tothom se'l descarrega. Però per això igual no jugo a la loteria. Llavors, igual fem el procés contrari. Quan vam fer en Green Rambos vam comprar aquests de 3DS, perquè com vam guanyar molts diners de sobte i se'ls hauria de quedar tots. No? Dic, hòstia, cabron, porto 3 anys que no guanyo un duro, però clar, quan guanyo diners me'ls volem treure tots. I vam dedicar-nos a gastar els diners. Entre altres coses vam comprar kits de 3DS per fer desenvolupament. Com va arrencar molt malament, els teníem allà una mica de molts de fàstic, però ara que he sortit del model i que sembla que a nivell de consola portàtil és el referent, perquè la PS Vita està morta, igual ens interessa tornar a treure jocs per aquí, però ho comentàvem abans, el mercat és molt menys agressiu, igual tenim una miqueta més de visibilitat, tot i que la gent igual ja no fa tant de cas a les consoles portàtils, segueix havent-hi un mercat de jugadors, o jugadors tradicionals que segueixen pagant els seus 40 euros per joc i on podem fer diners, podríem treure després els productes per Steam, que sí que ara comença a estar una mica saturat de gent i tal, i el Greenlight sembla que costa tirar endavant, però que a nivell de revenue, especialment quan les offers, és molt i molt i molt bo. Per les dades que tinc d'altres desenvolupadors independents que han passat els seus productes d'iOS a Steam, funciona bastant, bastant, bastant bé. I després iPhone, per què no? Igual, si jo tinc una cosa que m'ha funcionat aquí i m'ha funcionat aquí, igual hi ha gent que me la comprarà amb iPhone perquè ja coneix el producte. Igual no m'he de dedicar a intentar invertir 1,2 milions de dòlars per cada setmana perquè se'ls descarreguin. Llavors bé, igual que hem canviat altres vegades de plataforma i altres vegades això, ens hem trobat en un punt que entenent el mercat de mòbil tal com és ara, igual la nostra empresa no té cabuda o no volem que tingui cabuda i per tant igual ens movem cap a altres plataformes i podem continuar fent el negoci. Ja per acabar, una miqueta, no soc molt fan de les conclusions, però bé, tothom sempre les posa i tal, així que bé, no soc molt fan perquè en el fons nosaltres hem tret algunes, però potser tampoc no són les correctes. Sempre és molt millor que cadascú tregui les seves conclusions del que ha vist, no? Fiesta. És el que sí, no? Oh! Això sí que és un resum, eh? I a veure, en trauria tres. En primer lloc, el que hem après és tenir una versatilitat i una adaptació al mitjà brutal. O sigui, nosaltres, a mi sortir de la carrera, no teníem ni idea de J2ME. Vam aprendre J2ME perquè era el que funcionava amb els mòbils Java. Després vam haver de passar a iOS. Després de passar a iOS, vam passar a DSI, que no tenia absolutament res a veure. Després vam haver de tornar a iOS, i d'ara a 3DS i després pensa la bé que collons acabem programant si és que encara estem oberts. Però no només a nivell de programació i no només a nivell de creació de jocs, sinó a nivell d'entendre el mercat. De passar dels SMS on havies de parlar amb un publisher i a més havies de parlar amb el carrier de cadascun dels operadors de mòbil a aplicacions pagades, allò de gratis i a 0,99, a aplicacions premium a la Nintendo 3DS de jocs de 5 o 6 dòlars, aplicacions premium on era gratis comprar-se el joc, a in-app-purchases, free-to-play, in-app-purchases, amb anuncis i tal, ho vau veure, joder, no fa tant que vam treure el vostre primer joc, què, 2008, 2009? I hem hagut d'adaptar-nos d'una manera brutal a un mercat que està canviant de manera brutal. I passar-nos d'una plataforma a l'altra, bueno, sembla que estarà a l'ordre del dia. Perquè ara estan funcionant els jocs aquests free-to-play, com us he ensenyat amb aquestes mega corporacions i tal, però no sé, Candy Crush és del 2012, i 2014 ha estat el primer any que ha començat a caure. Quant de temps li queda aquest business model? Quant de temps li va durar els jocs de 0,99? Rovio ha acomiadat el 16% de la seva plantilla fa 2 setmanes. Hòstia, però si eren els reis del món, el 2012. Però hòstia, és que els jocs de 0,99 ja no s'estimen. I Sony, que era la hòstia 2005 quan vam començar nosaltres. Ara ens piquen nosaltres a la porta dient, ei, desarrollador és indi, que és que ara el indi està de moda, venit a programar el d'això, no? Què ha fet amb la seva PS Vita? Ha menjat amb patates. Llavors, bueno, és, o sigui, crec que dir que necessites adaptar-te constantment i que necessites estar en el d'això és un understatement, no?, que diuen els d'això, o sigui, és molt bèstia com va avançant tot. És molt bèstia. Jo me'n recordo, per exemple, la carrera, tenia un professor que era un gran professor, un il·luminat,
que ens deia que Shockwave era el futur. Algú coneix Shockwave? Shockwave era el futur, no? Quan vam sortir de la carrera, Shockwave ja no existia. Ja no existia, saps? I ens, hòstia, vam fer un any sencer de Shockwave. I el Flash ens ho va ensenyar només 3 mesos dient que, bueno, que el Flash no era tan potent com a Shockwave i tal, que era més per fer tonteries i tal. Pues que a més a més el Flash que ens va ensenyar era ActionScript 1.0. Quan vam sortir a la carrera ens vam fer 4 coses amb Flash i era ActionScript 2 que no tenia absolutament res a veure. O sigui, és una mica per tingueu la idea que realment, o sigui, l'adaptació i l'estar al dia és algo que és totalment necessari. I que a més et pot portar desgràcies com d'això. Hòstia, és que els jocs Java estan funcionant superbé i tal, jo faig tal... Què passa amb els jocs Java, tio? Que fa 6 mesos deia Movistar que el Fernando Alonso havia venut no sé quants milions, tio, què passa? Bueno, doncs ha de separar bé. Ja, pim, pam, pum. Després, informació i visió crítica. Quan nosaltres vam començar, moltes de les cagades que vam fer, igual haguessin estat cagades, igual, però no haguessin estat tan cagades si haguessin tingut una miqueta més d'informació. Però llavors, les úniques notícies que tenies era això. El juego de Fernando Alonso ha tenido no sé cuántos millones de descargas. ¿Eh? ¿Y todo el resto? ¿Saps? Ah, bueno. Ara, per sort, hi ha moltes més dades. És a dir, que AppAni, per exemple, és la que consultem sempre, però en plan gratis tu t'hi pots ficar i pots veure quin ha estat el top 10 aquesta setmana, quin ha estat el top 10 no sé quantos. Si us aneu a Angry Ramos podeu veure l'històric de quan ha estat la posició més alta que ha arribat en cada país. Cosetes com aquestes, que contrastades amb alguns altres estudis que treuen les empreses d'anàlisi de dades cada any, pots veure quina és la meva projecció del meu joc. Quan puc guanyar de cada joc, quanta gent està pagant, aquestes slides que he posat aquí, aquesta informació està per internet, tot el que vulgueu i més. Llavors hi ha moltíssima informació i aquest estar informat és totalment bàsic. I estar informat i tenir una visió crítica. Pel que comentava abans, perquè se'm diu que aquest joc del Barcelona s'ha tingut 300.000 descàrregues, igual no m'ho he de creure. I igual també tenir una visió crítica de buscar realitats i no fantasies. Me'n recordo quan Robbio va fer la xerrada del Game Note del 2012, que estava en l'Home Salto, i que era molt guai, i que tenia un joc que a mi m'agrada molt personalment. Tothom va flipar amb la xerrada, no? Perquè van posar uns vídeos dels primers jocs i tal, no sé què, i a mi em va semblar una merda de xerrada, de gent que venia a parlar del seu llibre, i no em volia respondre a preguntes com, hòstia, això és sostenible mantenir tot només amb una IP? Bueno, doncs pel que hem vist, no. Hòstia, com és que seguiu apostant pel model de pagament si resulta que el que es funciona és el free-to-play? Què ha passat amb BadPiggies? Per què BadPiggies no el veiem al número 1 de l'App Store tant com Angry Birds Star Wars, que és un joc que, bueno, sí, és la versió Star Wars, però és de fa molt de temps. Tot preguntes d'aquest estil de, hòstia, qui presenta els seus números? És que en total tenim no sé quants jugadors. I estem guanyant no sé quants diners. Hòstia, sí, però m'estàs dient que Candy Crush té 95 milions de jugadors, però a Papa Pierre només en té 5. Quants diners està fent aquest joc? No, és que en total estem fent tots aquests jocs. Ja, però quants diners t'estàs gastant en aquest joc? I està, perquè, hòstia, l'he vist a totes les parades de bus, a l'antena Neox, a no sé què, no sé quantos, això en Espanya. Això t'ha costat molts diners, amb 5 milions de jugadors, vols dir que l'estàs rentabilitzant? Hòstia, igual són preguntes que serien bastant més interessants, que no pas estem fent molts diners, informació que igual, sent una mica crític, podem veure que igual no tot funciona així de bé. I no tot el que ve és perquè la temàtica dels canvis és una cosa que a la gent li agrada molt, sinó potser perquè s'estan invertint també molts diners. Que no dic que sigui un mal joc, eh? Vull dir, no m'enteneu malament. I l'última, iniciativa i constància. Constància ja ho he vist una mica, no? La d'hòstia és que ens hem fotut. Si al final, si haguéssim abandonat, per exemple, el barco després del segon joc que havíem fet, doncs igual no haguéssim fet Angry Ramos, alguna coseta que ens ha anat molt bé. O igual no haguéssim fet els jocs de DS, que ens va fer molta il·lusió publicar jocs amb una consola Nintendo perquè eren molt friquis de Nintendo. I constància perquè aquí tot fracàs és un pas endavant. I això és totalment cert. Aquí a Espanya, malauradament, quan tu tens una cagada, tothom et xalla i dius, hòstia, aquest li va anar malament l'empresa, aquest pot tancar l'empresa. Aquest va fer un joc que no li va funcionar gens bé i tal. Però als Estats Units, que tenen molta més cultura empresa, uns inversors van molt, molt més confiats a invertir en una persona que té una idea de negoci, que ha tingut una altra idea de negoci abans,
ja s'hagin funcionat com ha de ser funcionat, perquè aquesta persona té molta més experiència i té una experiència molt més real que qualsevol altra que sigui el seu primer negoci que es munta. I perquè si jo monto el meu xiringo i faig un joc que crec que està molt bé i el publico i se'n va a la merda, no té per què ser un fracàs, perquè igual és molt bon joc, igual quan jo vagi després a buscar una feina com a dissenyador de jocs, la gent que vegi aquell joc dirà, hòstia, això està molt ben fet. I això val molt més que no pas si jo he abandonat allò i m'he anat a fer de programador de COBOL a una entitat bancària, per exemple. I amb això...